la política autonòmica amb Vila-real com a protagonista. Tanquem l'any amb els nostres diputats, amb el secretari autonòmic Alberto Ibáñez i amb el president de les Corts, Enric Morera. Però aquest desembre també cantem. Els cors de la ciutat travessen el seu millor moment i així ho exposen a Poble, mentre que els clubs esportius ens parlen de les mancances a les que han de fer front. El president Fernando Roig, la campiona de kickboxing Andrea Herrera, Carisma Club de Ball i Raquel Cubà i el Club Petit Ciutat de Vila-real també ens parlen d'esport. I a més, aquest número de desembre, Poble presenta els col·legis Angelina Abad, Pasqual Natcher i els xiquets de la parròquia Sant Francesc. Tot això i molt més a Poble. I no oblides que ens acomiadem de l'any regalant-te el calendari de taula del Vila-real Club de Futbol, el DVD La cuina del Nadal i un suplement gastronòmic amb els millors suggeriments per a aquestes festes. Poble, 20 anys al teu costat.